d'aquelles notícies que han sigut de més actualitat aquesta setmana. No sé si. Vull començar dient-vos que soc de les persones que a partir de la primera jornada de la taula de diàleg hagués volgut que el govern d'Espanya ja hagués decretat l'amnistia. Comencem el recull de notícies. Dissabte passat, el dia 29, va haver-hi un acte a Perpinyà del Consell per la República. Un acte que va ser impressionant, que ha tingut repercussió a la nostra terra, a les Espanyes i a Europa. I suposem que els consellers ho sabran treballar molt bé en el Parlament Europeu. Per sorpresa nostra, de la gent que estem en el carrer, hi ha hagut reaccions que s'allunyen dels nostres desitjos i les nostres voluntats. Hi ha hagut molts clatellots a un diputat a les Corts de Madrid. Hi ha hagut dos actors que han rebut crítiques, un perquè fa de poli bo i un altre perquè fa de poli dolent. Jo els pregunto, els qui envien aquests missatges, aquest reguitzell d'hòsties que reben amb dos, han estat mai en una negociació? Bé, passem pàgina perquè és el cuento de mai acabar, com dia Miguel Calella, no? L'important ha sigut que el Consell per la República ha tingut un ampli reconeixement i ha marcat uns objectius a assolir. I us vull fer saber, penso que ja us hem anat repetint, que a Calella s'està activant el Consell per la República. Aquests Consells per la República tindran un paper important de quin temps, no mas, no ho sabem, i potser segurament hauran de ser quelcom més potent que l'1 d'octubre. És important que hi siguem i esteu tots convidats a nivell institucional o particular. Institucional ho dic com si pertanyeu a alguna associació. La diputada Laura Borràs va patir un assetjament davant la seu del Congreso per part del personal del sindicat de policies de Jusapol. Tots ho heu vist. Però el que és més greu també és que el propi executiu del Pedro Sánchez va rebre amenaces. Més presos polítics surten de la presó per treballar, per fer tasques de voluntariat o per cuidar familiars. Però en cap cas hem d'interpretar que estan lliures. Segueixen a la presó i amb la sentència ferma. La jutgessa de vigilància penitenciària autoritza el 100.2 a Cuixart i etziba el fiscal per impedir-ho, que volia impedir-ho, que atemptaria contra els seus drets fonamentals. La Fiscalia s'hi va posar perquè no es penedeix dels fets pels que ha estat condemnat, tant Cuixart com els altres. No en té prou el fiscal, que avui ens entenem que en Romeva també rebrà el mateix tracte per part del fiscal. La justícia escocesa, en canvi, ajorna la decisió sobre concedir fins que l'Eurocambra no hagi resolt el suplicatori. I el nostre incombustible jutge Llarena no rectifica els errors amb Puigdemont i Comín i manté el seu suplicatori a l'Eurocambra. També desestima els recursos de Ponsatí i Puig, tot i saber que té penjat del clatell el nostre genial Gonzalo Boí. I han sigut notícia també, notícies del port i dels 100 milions, i seran portada durant dies. I l'examant del caçador d'elefants li ha posat una querella pels 65 milions que ell li va regalar. No sé, Corina, això no hauries de fer-ho, no? Això és molt d'acord, no? I per tapar aquestes portades del caçador d'elefants no se'ls acudeix res més que treure-li altra vegada la querella en Puigdemont pel tema de les obres d'art. Amb el Toni està una mica de sort. En el seu cas,
sembla que tot va endavant i que segurament el Tribunal d'Apel·lació de Gant tindrà en compte a l'hora de decidir sobre la seva extradició. I aquesta setmana també ens ha arribat via un documental on ens expliquen una mica, amb un article que ja havia sortit a VilaWeb, sobre qui composa el Tribunal de Cuentas. Si no l'heu sentit, us recomano que ho miriu. I posats a sorprendre'ns, ja dubto que ens sorprengui res, també han sigut notícia els dos membres que formen part d'aquella corrupció del nostre estat, d'aquell estat, del seu estat, de la Junta Electoral Central. I avui és notícia que el PSOE tanca files amb l'emèrit, aquell caçador d'elefants, i veterà, com dit, qualsevol intent d'investigació al Congrés. És així. El col·lectiu Praga presenta el recurs d'empara d'en Jordi Cuixart al Tribunal Constitucional. És la darrera oportunitat que tenen el Tribunal Constitucional per homologar-se a Europa. Què faran? Segurament el que ja fan sempre. Avui, per mi, també és notícia que el PSC no té clar si Catalunya és una nació. Et sorprèn. No. El Conflent, també és notícia, tornen a veure la televisió i escoltar la ràdio en català. I per acabar, vull repetir el que he dit abans. Repeteixo la mateixa frase. Soc de les persones que a partir de la primera jornada de la taula de diàleg hagués volgut que el govern d'Espanya ja és decretat l'amnistia. Gràcies, Joan.